a la persona que encapçala la llista i que esperem, desitgem i estem convençuts serà el pròxim alcalde de Vilallonga. Però per si algú no el coneix, que no creguem que sigui el cas, us hem preparat un vídeo per que el conegueu un poquet més. Hola, soc el Pep. M'agrada el meu poble, a pesar de les estàtues, discòbols i maceters que hem posat en els últims anys. I vull continuar treballant a l'Ajuntament per tal de donar solucions als problemes, per tal que la política Vilallonga tinga menys fantasia i més sentit. Bona vesprada a tots i moltes gràcies, primer que res, per acompanyar-nos avui així. La veritat és que personalment us he de dir que és realment emocionant i bonic estar al costat de tantíssima gent, amics, coneguts, família i tant, que venen a escoltar i veure aquesta proposta que conjuntament este grup de persones presentem per a fer-ho bé al nostre poble, per a millorar el nostre poble. Mireu, quan pensava que podia dir avui, esta setmana, se'm va ocórrer iniciar este Parlament amb la següent imatge. I molts de vosaltres direu Sherry Street, una ciutat que no s'assembla massa a qualsevol de les que tenim així. Mireu, aquesta fotografia està presa en un carrer que s'anomena Sherry Street, es troba en la ciutat de Nova York, als Estats Units, exactament en la illa de Manhattan i entre el pont de Brooklyn i el pont de Manhattan. I direu, què té que veure això amb el míting, més encara que té que veure amb el nostre poble? Doncs, mireu, fa exactament 100 anys, en el nostre poble i en aquesta zona del País Valencià particularment, patia una crisi econòmica tan forta o més com la que patim ara. En aquell moment la filoxera es va carregar el raïm i moltíssima gent, moltíssimes famílies del nostre poble van tindre que pujar en un barco en València i emigrar als Estats Units. Quan arribaven a Nova York, el primer dia, la major part d'ells s'allotjaven en este carrer i en este número, que és el número 35, on hi havia una fonda que s'anomenava Los Valencianos i que regentava una família d'Orbo. I molts dels nostres veïns, per això m'agradava la imatge, fa 100 anys, quan estaven les coses tan complicades, tiraren endavant les seues famílies, tiraren endavant l'economia també del seu poble, tiraren endavant, en definitiva, el país, agafant el bou per les banyes i treballant d'una manera difícil, arriscada, moltes voltes sense la formació que tenim avui dia. Però jo crec que és un exemple magnífic, sempre mirar el passat per veure aquells que ens han precedit, aquelles generacions que han estat abans, què han fet per nosaltres. Ho farem ells, però també ho farem molta altra gent que després va tindre que emigrar a França, que va anar a Suïssa, molta gent per qüestions d'exili. Ho fa també la generació que va aconseguir la democràcia, aquells que ens han precedit. Doncs tenim sempre molt que agrair-los. Tanta Raimon que perd els orígens per la identitat. I la nostra identitat com a poble, així en Villalonga, està conformada per tots estos que ens han precedit. Per gent treballadora, gent honesta, gent que s'ha sacrificat, gent que ha sigut constant, gent que ha valorat la disciplina i, entre altres coses, encara que avui estiguem mal, tenim el que tenim gràcies als que tenim davant, als que han estat abans. I aquests valors que reclamem, ens identifiquem totalment nosaltres amb ells, són molt positius. I un d'ells, com he dit, és també el de la participació democràtica. D'ahir, per exemple, que hagin volgut liderar aquesta campanya electoral fent servir com el nostre lema un ajuntament on pintem tots. I direu, m'han preguntat alguns del FREP, i com se us ha ocorregut fer servir aquest lema per a la campanya? Dic, doncs mireu, sabeu qui ens el va suggerir en primer moment? Doncs l'actual alcalde del poble, Juan Ros. I direu, com és això? Doncs sí, que estàvem en un plenari i en una d'aquelles intervencions o resposta a una de les intervencions meues va dir que se del Bloc no pinteu res, sou 4 gats i tal. I després parlant així, discutint amb tots, dic, sabeu que això és un bon lema? Nosaltres volem un poble i un ajuntament on pintem tots, no on pinten només uns ni d'uns contra l'altre,
moltíssim, i Manel després ens va ajudar, perquè efectivament la idea de pintar un llenç és pintar i treballar tot de manera col·laborativa, en conjunt, cooperant, per aconseguir un mateix objectiu, un objectiu comú de tots, que és pintar aquest quadre, perquè és, en definitiva, treballar pel poble. I mireu, un ajuntament on pintem tots i pintem bé, perquè al cap i a la fi es tracta d'això. No només es tracta de fer coses a l'Ajuntament, sinó sobretot de fer-les bé. Que s'han fet moltes coses, es diu molta gent, sí, és cert, s'han fet moltes obres, però com s'han fet també en molts altres pobles que tenim al costat. Estos anys, precisament de crisi econòmica, tant l'administració central com l'administració autonòmica han donat molts diners als ajuntaments precisament perquè feren obres i obra pública i per tant que pogueren contractar a personal i mitigar un poc la crisi. És cert que ara els alcaldes s'ho apunten com a mèrit com si tot depenguera d'ells, però la realitat és que si visiteu altres pobles veureu com també s'han asseat voreres i s'han fet moltes coses. I nosaltres aquestes coses, quan han vingut així i aquestes subvencions, doncs, com no, hem ho hem recolzat i hem pensat que això és bo per al nostre poble vinga com vinga. S'han fet algunes coses que no estan bé. Jo he preparat ahir una diapositiva que exemplifica, per exemple, un dels aspectes en els que des del nostre grup hem criticat la manera en què s'ha fet. L'objectiu era compartir per als tres grups que estem a l'Ajuntament, el Partit Popular, els socialistes i nosaltres, que era fer o més o menys prestar-se un servici públic que consistirà en que 6 vivendes del poble o 6 famílies del poble tingueren un lloguer subvencionat. Això es podia fer de dues maneres. Una manera, que era com proposàvem nosaltres, era donant unes ajudes directes a les 6 famílies que els serveis socials consideraven que ho necessitaven i subvencionar aquesta part del lloguer. L'altra manera, que és com al final s'ha fet, perquè és com es va empenyar el grup popular, era restaurant l'antic consultori mèdic i les 6 cases que hi havia allí. Tot això ens ha costat 348.000 euros. Per a prestar aquest servici públic no hauria estat molt més barat prestar-lo de la manera que proposem nosaltres. Ara, en aquest moment, per exemple, s'ha de construir un retén per a la policia local i no disposem d'infraestructures i hem de construir un de nou, quan la situació econòmica és la que és. Per això dic que no tot és fer moltes coses, sinó jo crec que l'important és fer-ho bé i saber administrar bé el que són els recursos econòmics del municipi. Si passes la següent. Una altra cosa que volia comentar que també ha estat important i hem sigut un poc crítics, fer un camp de futbol i que tingui gespa ens pareix que és una cosa positiva, que el nostre poble millora, pràcticament tots els pobles de la comarca el tenen. Ara, mantindre dos pobles, dos camps de futbol, probablement el nostre poble en aquest moment no se ho pot permetre, perquè només la despesa de llum elèctric de tindre aquests dos camps de futbol és un poc insostenible. La resposta del grup popular és que un poble com Villalonga, com a mínim, tenia que tindre dos camps de futbol. Jo crec que aquesta manera de governar amb tanta fanfarronada i amb tanta cosa no ajuda, perquè això no demostra criteri de solvència i de gestió. I com qui diu això, podria anomenar molts altres projectes, des de l'anunci, per exemple, de construir casetes de luxe a la pujada de l'ermita, o d'altres projectes que ha anunciat i que després no existien, com un edifici bioclimàtic que poguera prestar no sé quants serveis. A voltes li diguem a la Jafa, noi, baixa de la figuera i xafa terra. La situació econòmica és la que és. I mentre estàs dient totes aquestes coses, la gestió de l'aigua potable és un desastre. Posa't cartes a l'assumpte, posem cartes a l'assumpte i solventem aquests problemes que no es veuen, però que afecten a la butxaca dels veïns i que demostren que és interès per gestionar i per administrar una administració. Mireu, què proposem des del bloc? Jo diria que proposem administrar un ajuntament conforme un pare de família o una família administra el seu pressupost municipal, el seu pressupost particular o el seu pressupost de sa casa. O podria tenir un altre exemple, la cosa és molt senzilla, i la gent, per exemple, que ha treballat a la terra i que ha viscut de la taronja ho coneix
coneix perfectament què feien cada any aquelles famílies o tots quan podien viure o treure uns diners de la taronja, quan cobraven aquests diners. Pues resulta que un any donaven l'entrada per a comprar el cotxe, un altre any arreglaven la teula de casa, un altre any canviaven l'electrodomèstic, però se us haguera corregut o se us haguera corregut a aquestes persones al mateix temps comprar un cotxe, casar a la filla, endeutar-se per comprar una casa, obrar i comprar els mobles, doncs per supost que no. Qui haguera pogut pagar això? No ho haguera pogut pagar. I això és el que ens ha passat al nostre Ajuntament en aquest moment. No pot pagar tota la barbaritat d'inversions, moltes de les quals innecessàries que s'han fet, i resulta que ara té que fins i tot vendre allò que és un del patrimoni més preciat que tenim en el nostre municipi i en qualsevol poble. I com ha explicat Tomàs abans, com és el tema de l'aigua potable. I d'una manera que no em pareix gens correcta, és fins i tot forçant a que la setmana que ve, el dimarts, de manera a presses i corregudes, ens hagi convocat un plenari a l'Ajuntament per a forçar l'adjudicació de la contracta de l'aigua potable a una empresa de fora del poble. El dia jo el dijous, si estem a 4 dies que el poble parle amb els seus vots, si sabeu que en el plenari de l'Ajuntament hi ha hagut 5 vots a favor, 5 en contra, i que ha sigut l'alcalde amb el que el seu vot de qualitat ha decantat aquesta votació per a que se li doni l'aigua potable a una empresa privada, una cosa que és tan controvertida com aquesta, per què no s'espereu a la setmana que ve o a l'altra i una volta el poble ja ha parlat, decidiu? Si guanyeu aquells que voleu vendre l'aigua potable, doncs teniu tota la legitimitat per a fer-ho. Però sabeu que n'hi ha molta gent que pensa que això no és bo. I com a mínim, quan estem a 4 dies de que el poble parli, i quan això només es fa cada 4 anys, hauríeu de ser sensats, hauríeu de ser elegants i deixar aquest tema damunt la taula. La resposta podeu imaginar-vos quina va ser, mirar cap a l'altre costat, riure's un poc i dir que ja havíem acabat la reunió. Mireu, d'aquesta forma jo crec que no és una manera bona de treballar pel poble, realment. Si realment es pensa que es pot treballar pel poble. Ni bona ni honesta. Què anem a fer nosaltres? Què anem a fer de manera concreta per a millorar l'administració? Doncs mireu, primer per a reduir costos. Diu, és que això és molt fàcil, això ho diu i tot. Mira, tenim una proposta molt clara, que és la d'incentivar i fomentar la gestió mancomunada dels servicis públics. Què és això? Doncs mira, que no té massa sentit que uns servicis socials els gestionem de manera exclusiva en el nostre Ajuntament, perquè resulta que si ho fem conjuntament amb els veïns, amb els pobles que estan al costat, aquests postos els distribuïm entre els altres pobles. I qui diu els serveis socials, que ja se fa en tots els altres pobles, menys així, perquè està ben empenyat i està fora de la mancomunitat, fins que fa escassament 3 mesos ha tornat a entrar, ho diuen altres servicis públics. Serà l'hora també de parlar de les infraestructures esportives. Una piscina municipal per a que la gestioni exclusivament el nostre Ajuntament, doncs probablement serà inviable econòmicament. Però per què no comencem a donar els passos i a col·laborar amb altres ajuntaments, ja sigui Calamica, d'Alcalde de Potries, i a començar a posar en marxa infraestructures d'aquesta naturalesa compartides entre pobles que estem al costat en què ens separa poquíssim espais. Doncs mireu, és una manera de prestar els mateixos servicis públics a un cost inferior i amb la mateixa qualitat per al veí. I en definitiva perquè els nostres veïns es rasquen menys la butxaca quan paguen la seva contribució i els seus impostos. I una altra idea també clara i positiva que es fa en molt altre lloc, ja si estem en l'edat de pedra encara, és incentivar l'ús de les noves tecnologies. Hi ha ajuntaments en què per a demanar un certificat d'empadronament o sol·licitar una llicència d'obres no has de desplaçar-te físicament. Es pot tramitar de manera telemàtica, a través de l'internet i de les web. Jo crec que són 2 idees concretes i clares per a impulsar els pròxims 4 anys i que podrien millorar la gestió de l'administració. Una segona, claríssima, afavorir que les empreses i els negocis del poble es beneficien dels impostos que tots els que hem pagat així està administrant l'Ajuntament. Quin sentit té que fins i tot per a construir els nínxols al cementeri s'hagi llogat a una empresa de fora perquè era més col·lega del regidor o l'alcalde de torn? Escolteu, però no es tracta de defensar els negocis i les empreses del poble i la gent, en definitiva, i l'economia del poble.
Potser aneu a buscar una empresa que està fora del poble, una cosa que poden fer-ho gent que està així. Mireu, això d'ací 2 setmanes jo vos puc assegurar i tinc la percepció que s'haurà d'acabar. Perquè és una cosa que no està bé. I legalment hi ha un munt de contractes que es poden adjudicar d'aquesta manera directa entre les millors ofertes dels establiments del municipi. I és una cosa que s'ha de donar un gir de 180 graus. He parlat de baixar alguns impostos. Les taxes de vol permanent és un cas paradigmàtic i que clama al cel. Però també hi ha un altre cas que clama moltíssim a la gent i és la barbaritat de revisió catastral que ens feren fa escassament fa 4 anys. L'endemà pràcticament d'acabar de celebrar les passades eleccions a l'Ajuntament, un dels primers punts que ens portaren allí va ser revisar el valor catastral. I somreien el senyor del PP perquè deien això ho fem ara perquè d'ací 4 anys ens ho fem recorde. Com això és una cosa que és polèmica i que la gent no vol i que perjudica, això ho fem ara d'ací 4 anys. En aquell moment ja la bombolla immobiliària i tot allò que tot el món sabia, que és que el preu dels immobles en baixat i tal, estava començant a caure. I aquí els diuen, espereu-vos uns anys perquè això no se sap i aneu a perjudicar a particulars i empreses en la revisió cadastral que esteu fent. Però bueno, com per una orella els entra i una altra els ix, i quan estem dient aquestes coses del plenari, doncs ells es dediquen a llegir el periòdic, i la barbaritat que farem en aquest moment l'estan pagant tots els veïns, tots nosaltres, de les nostres desgràcies. I això té en aquest moment una solució complicada perquè fins passats 5 anys d'allò no es pot revisar. No obstant això, nosaltres pensem intentar posar en marxa una volta d'ací 2 setmanes també. I una cosa que és molt important, una quarta cosa, defensar els interessos del poble. Sí, defensar els interessos del poble siga qui estigui governant. I tenim un cas que és paradigmàtic també i que hem estat dient i incidint-nos molt durant tota la legislatura. Escolta, el centre 24 hores de salut és una vergonya que Villalonga no tinga. Un àrea de salut que, com sabeu, està a la seu en Ador i la meitat de la població que abasteix és la de Villalonga. Quin sentit té que tinguem que desplaçar-nos a Ador i que així no tinguem aquest servici? Jo hauria de parlar l'alcalde de la corporació Bloc i reclamar a la conselleria, com s'ha aconseguit en altres pobles, que el centre de salut estigui 24 hores obert així, com està en molts altres municipis. Això no són propostes insensates ni res. Parlem d'un bé essencial com és la sanitat i l'atenció a la gent major que moltes vegades no té vehicle ni cotxe i s'ha de desplaçar per una urgència a la dor. Doncs bé, això és defensar els interessos del poble i no només donar la palmadeta al conseller o a la consellera de turno o fer-se la foto de manera permanent per presumir de quin important és ell. I també s'han de defensar els interessos del poble quan algunes megaempreses d'aquestes grandotes que venen així a fer obres agafen el nostre terme i el desfan d'una banda a una altra, que està el cas allí del gas natural, que faltaria encara des del primer dia que estem esperant que l'alcalde li plante cara i que reclami que el desastre i el desgavell que va fer quan va fer el gasoducte fer acostat als pobres llauradors, a la gent que té terres allí, als camins desfets i que fer aquelles grans empreses els que li dona la gana. A mi em reclamava quan fa escassament un mes agarra el mateix alcalde i a aquesta empresa li cedeix gratuïtament les faroles de l'Ajuntament perquè faci publicitat. Un dia en el plenari, li cobres el lloguer als botiguers que venen al mercat i els fas pagar allí per a que posin la seva botica perquè s'aprofiten d'un bé públic, que és el sol públic, i aquesta empresa, aquesta mega empresa que per això 4 euros s'aprofita del nostre patrimoni del poble, que també són les faroles per a fer publicitat, i no és capaç de reclamar-li la taxa que està aprovada, li la perdones perquè sí, i no fa més que fer-te la palmeta en ell i inaugurar tal. Un alcalde té que plantar cara front a aquells que són poderosos també per defensar els interessos del poble. Què vol dir això? L'alcalde al final va dir per una metra també i per l'altra que sale. I mireu, això no és una manera de defensar de veres els interessos del poble quan al poble li interessa. I després una quinta cosa que també ha clamat al cel, que és lluitar contra l'enxufisme. Mireu, l'enxufisme s'ha acabat a l'Ajuntament, d'ací 2 setmanes. Perquè això són coses de fa 40, 50 o fa 100 anys, quan els nostres avantpassats van tindre que pegar a fugir. En aquell moment, les coses se les delegaven entre 4, perquè eren 4 els que ho pintaven tot. Per això de que els familiars de regidors o d'autoritats tinguin privilegis o prioritats per entrar a
a la plantilla d'obres i serveis, no està bé, però no està bé. I això tenen els mateixos drets que qualsevol altre bé. En un poble que tenim en aquest moment més de 400 persones desocupades, on mai en la vida hi havia hagut tanta gent desocupada, no tenen vergonya de d'aquesta manera tan descarada regalar algun d'aquests llocs de treball a Xina. Mireu, a l'administració pública s'entra en procediments, diu la llei, basat en els principis d'igualtat, de mèrit i capacitat. I mireu, això no ho diu el programa electoral del Bloc. Això és del PP que vol que són tan parrocos algunes coses. Això ho diu la Constitució. Ja està bé de prendre's el camí per Montero a pensar-se que un és l'amo de l'Ajuntament i que ells són el seu gust i el seu dret. Mireu, per què és una cosa de coneixement i de treballar portar-nos a aquesta candidatura i a aquesta gent? La primera és perquè fem feina. No hi ha crítica sense propostes gent que m'ho deixa fred. És que heu estat la mosca collonera del senyor alcalde durant aquests 4 anys. Pues mira, aquí hem sigut la mosca collonera, però que darrere de cada crítica li fem la proposta corresponent. Quan toca el pito i alça el braç, pues esto ja tot que sí. I resulta que estem decidint coses que són molt importants, com per exemple de l'aigua potable. Quin és el vostre criteri? Quina és la vostra opinió? Perquè el que estem dient són coses de coneixement i coses sensates. Mireu, hem fet feina, però també som organitzats i sabem de què parlem. Este acte que veieu així pot parèixer un acte humil, però està preparat amb la major il·lusió i preparat per nosaltres. Així la candidatura, un prepara el vídeo, l'altre canta, un altre coordina el programa electoral, l'altre ens fa les propostes, un altre porta la logística per a repartir els programes, maquetar-lo, dissenyar-lo, altre el repartixen. Mireu, som gent que estem convençuts que un poble es construeix sumant idees, sumant persones diferents, cada un aportant el millor que sap i que té d'ell, i sumant es construeix un poble millor. I damunt que ens agrada fer les coses, ben fetes. Mireu, serem pocs, però allò que podem fer i quan ho fem ben fet. El programa electoral tenim el primer dia de la campanya electoral preparat, estava plegat per Santi a la impremta, este acte estava programat des de fa 3 mesos, hem estat assajant-lo, perquè les coses a l'Ajuntament ens agradaria fer-les així. Soc maniàtic de l'organització, de la disciplina també, i de compartir també les responsabilitats. I aquest grup de gent que estem així, i també alguna de la gent que esteu així baix, que ens heu acompanyat durant aquests 4 anys en les reunions de manera permanent, que ens heu acompanyat i ens heu ajudat fent el programa electoral, acompanyant-nos també a mitjans de comunicació, donant-nos ànims, sumem, i això jo crec que és positiu i és bo per al poble. I mireu, hi ha altres que potser podran presumir ara aquesta setmana que ve, que ho tenen tot guardat i esperant-se d'un gran programa electoral que van liberal, fet a tot color, on presumiran de grans fotografies, que presumiran també d'un vídeo que han estat gravant durant 4 anys. Tenim una empresa contractada, el senyor alcalde i companyia, perquè cada acte que fem li gravaren què estava fent i quina pedra posava i tal. I li deia, el mateix temps de fer-te propaganda, que gestionar l'aigua potable, un altre gall cantaria al poble. Perquè això és la realitat, molta propaganda, molta publicitat, però després la casa la tens per granar. I mireu, front a tot això, així tenim una proposta que és humil, que és senzilla, però podeu estar segur que és sèria, compromesa i que allò que ho diguem perquè ens ho convencem. I mireu, he notat aquestes setmanes i mirant els últims mesos les ganes de molta gent del poble de canviar, de dir, ja està bé, ja ho tenim. Quan va entrar com a regidor l'any 87, estem en el 2011, alguns anys després s'ho va deixar, però jo crec que des del 87 fins al 2011, jo crec que no hi ha molt temps d'encertar algunes coses, d'enganyar-se en altres, i això d'aferrar-se al poder i de permanentment voler estar ahí, jo crec que no és bo. Jo crec que és bo obrir les portes, que entre gent que ni il·lusió ni ganes, i la gent que està perseguint-ho, jo crec que n'hi haurà un bon resultat la pròxima setmana. Jo crec que són moltíssima la gent del Bloc i gent que no és del Bloc, amics socialistes, gent que és independent, gent que de tots els colors, gent inclús que les passades eleccions m'ha dit que va recolzar el PP i diu, estic amb vosaltres perquè veig que sou els que
poble dedicat en la ciutat de València. Fa uns anys l'Ajuntament de València li va dedicar, que fa molts anys, al nostre poble aquest carrer. És un carrer que vaig anar la setmana passada, jo no havia estat mai per fer-li una fotografia. És un carrer que està en una pedania de València, no està en el centre de la capital, on estan els banys, els poderosos, els que tallen la paretja. Està en una pedania que està quan entrem per la pista de silla a la dreta, envoltat encara d'un poquet d'horta, és la pedania de Castellar l'Oliverat. I quan passeges pels seus carrers et dona la sensació que estàs en un poble encara. I dic, quin carrer més bonic i què identifica el meu poble i la gent d'esta candidatura. En cases humils, amb plantes, de gent treballadora, amb l'hort al costat, natural, autèntic. Mireu, així és la nostra candidatura, així volem també nosaltres presumir del nostre poble quan deixem fora i així és com volem treballar els pròxims anys. Mireu, hem posat en el programa electoral que volem, podem i sabem. Així som. Nosaltres volem perquè estem decidits a treballar pel nostre poble, podem perquè sobretot aquelles propostes que posem en el nostre programa són coses que són possibles, que es poden fer, que no són fantasies ni són mera imaginació, que són reals i sabem, perquè quan parlem de les coses i ens hem informat, com ha dit Santi, ens hem anat a consultar el diccionari, hem preguntat a aquells que saben i més aquells que ens hem assessorat, sabem de què estem parlant i com podem millorar el poble. Us convido a tots a que la setmana que ve ens recolzeu, a que continueu donant-vos els vostres anys per ahir i sincerament moltíssimes gràcies a tots en el nom meu i en nom de tota la gent de la candidatura, els que estan en la llista i molts altres que no estan en la llista per acompanyar-nos en el dia 20. Moltíssimes gràcies i el dia 22 esperem que el nostre poble doni un canvi com a mínim de 180 graus. Bandes de música, que les associacions culturals tinguin una subvenció estable durant tota la legislatura. Soc Josep Maria Panyella i este és el meu compromís. Ajudes i subvencions estables a la cultura durant tota la legislatura. Que tots els xiquets i xiquetes tinguin garantida una plaça escolar pública i gratuïta des dels 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta dels 0 als 3 anys. Que tots els estudiants, les persones sense treball i els jubilats tinguen el transport públic gratuït. Soc Joan Rodó i este és el meu compromís. Transport públic gratuït per a estudiants, persones sense treball i jubilats. Farem possible que en el cas de no poder pagar la hipoteca no et quedes endeutat tota la vida. Soc Mireia Mollà i este és el meu compromís. Devolució del pis com a cancel·lació de la hipoteca. De la jornada laboral per a les persones que cuiden xiquets o persones grans.
teu ajuntament, a les Corts. Tenim un compromís amb tu.